Per tant, insistim, la CUP no és que estiguem en contra de la instal·lació de la pista de gel, sinó que el que volem és una alternativa més sostenible a aquesta. Considerem que apostar per una pista de gel convencional en la despesa d'energia que suposa, no? Que en aquest cas assumís l'Ajuntament de Tortosa en un moment on el preu de la llum és tan elevat, i la despesa d'aigua en un moment, no? D'índex de sequera com el que estem patint, existint alternatives, és fruit també de la incapacitat d'adaptar-nos, no? En aquest context d'emergència climàtica que estem patint, i mantenir una pista de gel convencional amb temperatures ambient d'entre 15 i 20 graus com vam tindre al desembre del 2022, ens sembla un despropòsit total.